Gràcies. La Festa Major Alternativa ha anunciat que torna durant aquesta Festa Major. Enguany se celebrarà a les pistes de l'Escola Joan Maragall i el carrer de Vianants Colindant. Pel que fa a les dates, la majoria d'activitats es concentraran el dissabte 26 de juny, tot i que diumenge també hi haurà un vermut musical. L'organització ha explicat que en aquesta edició no hi haurà el tradicional concurs de truites, però que la batalla de penyes, encara sense dia i hora, sí que es farà. Tindrem Festa Major Alternativa a Sant Cugat aquest 2021. Teníem molt clar que no podia haver-hi un segon any sense Festa Major Alternativa i la veritat és que tenim més ganes de tornar que mai després d'aquest any en blanc, per dir-ho així. Sí que és veritat que no podrà ser una festa com les de sempre, però i sí que hi ha algunes activitats que, tot i que em sap molt greu, com per exemple el concurs de truites de la CUP, doncs no es podrà celebrar per temes obvis, però sí que podrem mantenir algunes de les activitats més emblemàtiques, com són per exemple la batalla de penyes. A més, hi haurà un espectacle infantil, un torneig 3x3 de bàsquet, un monòleg i diversos concerts. Les activitats seran lliures i gratuïtes, però hi haurà un aforament de 600 persones. La temàtica d'aquest any està relacionada amb la fuga del rei emèrit Joan Carles I i per aquest motiu la Festa Major Alternativa buscarà el seu propi monarca. A la vegada, la FMA compartirà escenari amb el Festival de Música Negra Sant Cugat, que el diumenge 27 farà la seva cloenda a les pistes de l'Escola Joan Maragall en 4 concerts. I estem molt contentes també de fer la cloenda del Festival del Sant Cugat en aquestes dates, concretament la tarda del diumenge 27. I estem molt contentes també de compartir l'espai amb la gent de FMA, amb qui compartim valors i filosofia. L'organització de la Festa Major Alternativa ha mostrat el seu malestar amb l'Ajuntament per temes d'organització, sobretot pel que fa al càndid la part política a la tinència d'Alcaldia de Cultura, tot i que amb els tècnics han explicat que hi treballen molt a gust.